Nosaltres seguim viatjant pel territori. Ara anem fins a la ciutat de Tarragona, però abans, escoltin això. Tarragona. Amb una població d'uns 80.000 habitants i una creixent recuperació econòmica i social assolida els darrers anys, es col·loca la primera pedra del que després seria un barri en una de les històries més singulars. Sant Pere i Sant Pau. Però per cercar els seus orígens, cal remuntar-nos uns anys enrere. Torni als carrers on bateguen històries passades. Dos quarts i mig de sis de la tarda. Abans dèiem que avui nosaltres estem d'aniversari pels 900 programes que arriba avui a aquest espai, carrer Major. I seguim d'aniversari, perquè el barri de Sant Pere i Sant Pau de Tarragona celebra enguany els seus 50 anys d'història. Ens aturem als estudis de Ràdio Ciutat. Allí tenim el nostre company, Adrià Recasens. Adrià, bona tarda, bon dimarts i per molts anys, per molts programes, per molts més carrers majors, també a tu. Bona tarda, Edu, gràcies, igualment. Escolta, celebració, avui celebració doble. Ara ho dèiem, 50 anys d'aquest barri cooperativista de Tarragona, el barri de Sant Pere i Sant Pau. Doncs així és, 50 anys d'aquest barri cooperativista de Tarragona, el barri, com dius, de Sant Pere i Sant Pau, que aquest cap de setmana, de fet, doncs, celebraven les seves festes del barri, en motiu de la festivitat de Sant Pere i que, en motiu d'aquests 50 anys, recentment, la passada setmana, doncs, presentaven un documental sobre la seva història. I per conèixer més detalls, s'han convidat els seus responsables. Aquí saludem l'Òscar Jordà i l'Eric Anderson. Molt bona tarda, benvinguts. Bona tarda. Si us sembla, expliqueu-nos quant de temps heu estat treballant amb aquest documental i com va sorgir la idea. No sé quina és la vostra vinculació amb el barri, si sou veïns, si teniu vinculació familiar, si el documental ha sorgit per un encàrrec. Com va anar tot? Doncs bé, bona tarda a tothom. En primer lloc, sí, va sorgir com una mescla del que ara comentaves. És un encàrrec, però és un encàrrec del president de l'Associació de Veïns de Sant Pere i Sant Pau, que és Montiel. Aleshores, jo no sóc veí de Sant Pere i Sant Pau, però pràcticament la meitat de la meva família és de Sant Pere i Sant Pau i conec bé el barri i la seva gent i sobretot les seves festes, no? Aleshores, fa cosa d'un any, una miqueta més, al març de l'any passat, arran d'un dinar familiar, doncs Montiet estava començant a dissenyar aquest calendari de festes nostàlgiques i commemoratives d'aquest 50 aniversari. I la seva gran idea va ser doncs, fer un documental que contingués els 50 anys d'història del barri. No? I a partir d'aquí doncs, jo vaig dir, em sembla una bona idea, li comentaré al meu amic Eric Anderson, amb qui ja hem fet diversos projectes audiovisuals i treballem molt bé junts, a part de l'amistat que tenim des de la universitat, des de segon de carrera. I a partir d'aquí vam començar i vam tirar endavant aquest projecte, aquest gran projecte. Perquè vosaltres sou estudiants, no?, de Eric. Sí, bueno, el cas de publicitat és només l'Òscar. Jo sóc monograduat, com que diu. Però sí, bueno, ja tenim un bagatge, diguem, d'uns quants projectes junts que, bueno, pues podem considerar que per l'etapa en la que estem pues, han anat prou bé, treballem bé junts i bueno, aquest era un repte pues, potser tres nivells més alt del que havíem fet fins ara, però bueno, al principi realment ens va semblar una bona idea i no vam pensar tampoc que tindríem problemes, així que vam tirar endavant. Heu estat treballant durant un any, no?, el documental, amb sí. Una vintena d'entrevistes, una cinquantena de protagonistes. Sí, de fet, és un any des de que neix la idea, no?, però per suposat és un any intermitent, perquè tant Eric com jo hem tingut doncs, la nostra feina amb la que ens guanyem la vida, no?, de moment. I clar, això és un projecte que hem estat fent simultàniament, exacte. Hi ha hagut èpoques que hem pogut apretar més l'accelerador i èpoques que menys. Aleshores, sí, més de 20 entrevistes, sobretot exdirigents, amb l'alcalde, amb gent de Sant Pere i Sant Pau de tota la vida. Aquesta era la premissa, gent que o bé és de Sant Pere i Sant Pau des de la primera promoció o bé coneix molt bé el barri. I hem tingut la sort que hem pogut contactar amb tota aquesta gent i
de cara a nosaltres ens han tornat el favor obrint-nos les mans, o sigui, obrint-nos els braços, millor dit. Ens han ajudat des del principi. Si necessitaven fotos, ens donaven fotos. Si necessitaven repetir una entrevista, treien temps per repetir aquesta entrevista perquè per aquest detall potser no va sortir del tot bé i ens agradaria repetir-la. Molt suport per part seva, la veritat. Això sempre és d'agrair. Ara escoltàvem en aquest tall que per conèixer Sant Pere i Sant Pau ens hem de remuntar als orígens. Pues, si us sembla, fem això, fem un salt de 50 anys enrere. Com hem d'imaginar aquests orígens? Si ens traslladéssim ara mateix al barri de Sant Pere i Sant Pau, com era? Sant Pere i Sant Pau neix en un context en què Tarragona està en ple creixement. És l'època dels finals dels anys 60, quan s'instaura la química. Llavors, això el que fa és que, bueno, hi hagi molta oferta de treball, llavors hi ha una gran migració de persones de tot arreu d'Espanya, per la qual cosa hi ha molta oferta de treball, però la ciutat no està preparada per acollir tota aquesta gent. Per tant, entremig hi ha una etapa de lo que es coneix el xabolisme, on molta gent es va anar a viure a xaboles, pues, a la platja del Miracle, a les voreres del Francolí, i en aquest context, pues, un grup de persones té aquesta iniciativa de formar una cooperativa i construir, doncs, una sèrie de blocs molt assequibles de preu per a aquella època, que això facilita que tota aquesta gent que està buscant una nova oportunitat tingui una opció a una vivenda digna relativament fàcil en aquell temps. De fet, va ser als anys ja 80, no?, quan passa a ser més de mans municipals. Exacte, sí, a l'any 84, si no m'equivoco, al mes de maig, després d'una sèrie de negociacions, es va convertir aquesta ciutat cooperativa de Sant Pere i Sant Pau en el barri de Sant Pere i Sant Pau, amb els seus pros i amb els seus contres. Uh-huh. I quin va ser aquest punt d'inflexió en aquest canvi? Perquè es concebia com un propi poble, no? En si, tenia, doncs, totes els serveis i les seves necessitats. Sí, de fet, és una pregunta que a mi personalment m'ha agradat fer a exalcaldes, perquè no acabava d'entendre ben bé com el que es podria considerar fins i tot un poble a part de Tarragona, però dintre del municipi de Tarragona, com funcionava això administrativament. La cosa és que Sant Pere i Sant Pau sempre des del principi formava part del municipi i, per tant, tenia, doncs, les mateixes obligacions que podrien tindre altres barris. El que passa és que tenia una sèrie de serveis, com podria ser la neteja, l'enllumenat, cosetes aquestes que sí eren, diguem, gestionades per la cooperativa. Passa que quan passa l'Ajuntament, tots aquests serveis que de primera mà i a petita escala eren responsabilitat de la cooperativa, llavors ja formen part de l'Ajuntament. Llavors, sobretot, almenys per part dels veïns, el que ens expliquen és que els canvis se veuen aquí. La neteja no és tan bona, l'atenció és més tardia, bueno, aquesta sèrie de coses, no? Al final, perquè, bueno, al final un ajuntament té un pressupost que s'ha de repartir per molts barris i, pues, les necessitats de cada barri no són les mateixes. Per tant, aquí, pues, sí que hem trobat que l'opinió general és que hi ha hagut una falta potser de suport en aquest aspecte. Uh-huh. També és cert, a l'altra cara de la moneda, no?, que gràcies a l'annexió a l'Ajuntament s'han sumat molts serveis al barri de Sant Pere i Sant Pau, que això també hi ha veïns que ho confirmen. El poliesportiu o el centre per la gent gran, i ara també hi ha algunes reformes de places que ja estan una miqueta deteriorades i estan començant a arreglar. Sí que és cert que hi ha una gran part del veïnat que pensa, perquè és veritat en el fons, que l'Ajuntament ja no els fa tant cas com quan la cooperativa gestionava el seu propi poble, entre cometes, però sí, hi ha els seus pros i els seus contres, vull dir. A la presentació presentàvem, doncs, a Sant Pere i Sant Pau com un barri cooperativista, no? Aquest concepte també ha sigut una mica fil conductor i d'àmbit de treball del documental. Sí, és important entendre els orígens per saber on estem. Per tant, ens semblava que era important entendre què és una cooperativa d'habitatges, com funcionava,
per tal de poder veure bueno, les diferències en com estan les coses ara i com estaven abans. Sí que és veritat que bueno, al final estem parlant d'un documental que té una durada de poc més d'una hora. Hi ha moltes altres associacions que també són protagonistes del documental i, per tant, no, tampoc és, la cooperativa és només una petita part d'aquesta història que nosaltres expliquem. De fet, us anava a comentar, un barri carregat d'entitats, no? Des de l'Espai de la Dona de la Parròquia, passant per la Unió Esportiva Sant Pere i Sant Pau, el Club de Volei del propi barri, una pròpia ràdio Colla Castellera, per tant, un munt d'entitats que també doncs, teixeixen no? Aquest, el barri. Exacte, i a partir de que aquestes entitats totes comparteixen un sentiment associacionista, que és propi d'aquest caràcter i aquests valors de la gent de Sant Pere i Sant Pau, nosaltres hem pogut adreçar-nos-hi, fer-li entrevistes i, sobretot, deixar el seu granet de sorra a la pel·lícula, que és el documental, no? Ja sigui per la seva tasca social o per la seva tasca esportiva, els seus triomfs o la seva evolució. No totes han capigut a aquest documental, perquè si no duraria 3 hores. I, bueno, això també és un tema una miqueta polèmic. Però sí, les més representatives i les que han aconseguit més coses tenen el seu espai. Uh-huh. Amb quines històries us heu trobat? Amb quines anècdotes? Amb quines explicacions per part de les pròpies entitats, dels propis veïns? Doncs Albert Balcells, per exemple, que és, de fet, diria que encara és president de la cooperativa, és l'últim president de la cooperativa. Clar, quan encara funcionava als anys 80, de fet, les festes de Sant Pere i Sant Pau eren espectaculars i venia gent de molt alt nivell, per exemple, el Fari és una de les persones que més se parla. I ell ens va explicar que el Fari, a diferència d'altres artistes que venien i que, bueno, pues, tenien aquest estatus d'artista que pot demanar tot, whisky als camerinos i de tot, el Fari, en canvi, era una persona superhumil, molt bona persona, que era molt... No sé, ens va donar la sensació que ell s'esperava pues, un perfil més... Bueno, perquè estem parlant del Fari, no? Aquest home deu ser un artista en totes les seves lletres majúscules, però que en canvi se va trobar una persona pues, molt normal i molt humil, per exemple. És una de les moltes que tenim. No sé si t'acudeix algun altre. Bueno, sí, una bastant curiosa que... Va ser una llàstima perquè no la vam poder incloure al documental, però se m'ha quedat gravada de l'entrevista, és com va aconseguir la Colla Castellera Sant Pere i Sant Pau un local d'assaig. I és que durant molts anys, durant quasi més de 10 anys, van estar demanant a l'alcalde Nadal aquest local d'assaig i què se'ls va ocórrer? Doncs ens van bordar les camises fins quan senyor Nadal i van començar a fer actuacions amb aquestes camises. Aleshores, Nadal ens comentava que amb això, que després sí que va arribar al local i bueno, el que tots coneixem i el que apareix al documental, però que amb aquesta acció, desafiant en cert mode, la gent de Sant Pere i Sant Pau demostrava el que ell més ha valorat del seu caràcter. Déu-n'hi-do. I es manté aquest caràcter encara a dia d'avui, Òscar, Eric, en les entrevistes, en aquestes anècdotes que ara ens explicàveu, tinc la sensació que es copsava també aquesta nostàlgia no? dels orígens, de com es comença a construir, a bastir tot aquest barri de Sant Pere i Sant Pau. Això a dia d'avui es manté? O al segle XXI, 50 anys després, el canvi, l'essència del barri ja no persisteix? De fet, és una de les preguntes que intentem resoldre. Hi ha de tot, hi ha opinions de tot. Hi ha gent que té claríssim que l'etapa de la cooperativa era molt més bona i positiva en tots els sentits. Però després també ens hem trobat amb gent que és més optimista i que entén que... Bueno, que la transformació és natural i que les coses han canviat, però que això tampoc significa que sigui dolent. Simplement, pues, a diferència, o sigui, a l'igual que tothom, ens acabem adaptant i simplement canvien, però no implica que sigui pitjor. Home, el creixement del barri de Sant Pere i Sant Pau, suposo, sobretot tota la gent que ha acabat acollint a dia d'avui també, pesa molt com a argument a l'hora de dir que les ciutats, la població canvia i al final formen part d'un
tot i no d'aquells orígens en què hi havien unes poques, bastantes menys persones de les que hi resideixen a dia d'avui. Sí, de fet, Andreu Muñoz, que és un famós historiador d'aquí de Tarragona i és veí del barri de tota la vida i un membre de la parròquia des de fa més de 25 anys, el vam entrevistar i ell és com el conarrador del documental, juntament amb la veu del documental, que és Jesús Blanco, també veí del barri. Estem doncs, molt satisfets que hagi estat així. El que ens comentava Andreu, com a reflexió final, és que ara és un barri molt més gran, és més anònim, però que d'alguna manera aquest caràcter propi dels orígens de la fundació de la ciutat cooperativa subjau en els veïns. De fet, sí que hi ha molta gent nova, gent que no coneix la història i per això tenen aquest documental, però en cert mode hi ha moltes ganes de seguir construint i de seguir fent coses. I és això el que es refereix a Andreu Muñoz, aquest esperit que segueix latent. Què ha estat potser el més complicat de tot plegat a l'hora d'estructurar-lo i a l'hora de treballar-lo? Filtratge, jo diria, sense cap dubte. Estem parlant de centenars de fotografies, estem parlant de hores de cintes digitalitzades, estem parlant de hores d'entrevistes produïdes per nosaltres, plans recursos produïts per nosaltres. És el que deia l'Òscar, hi ha molta gent amb la que podríem haver parlat, hi ha moltes històries que ens ha sabut greu haver de no incloure, però bueno, al final és que no es pot fer un documental de tanta llargada. No hauria estat una sèrie documental, no? Correcte. Per tant, bueno, el fet de trobar un fil conductor, que totes les intervencions aportin alguna cosa nova i no siguin repetitives, és una tasca que és molt densa perquè implica que t'hagis de visionar tot unes quantes vegades i només seleccionar allò que t'interessa. La setmana passada vau tindre l'oportunitat de presentar el documental al Centre Cívic. Qui va formar part i quins inputs vau poder recollir? Doncs va ser el dijous 17, no? A les 16, a les 6 de la tarda. Bueno, doncs hi havia força gent, no sé si eren unes 150, 200 persones entre autoritats, família i veïns del barri que s'havien assabentat de l'estrena i que van assistir-hi, va anar molt bé. O sigui, jo encara no havia estrenat mai un audiovisual pròpiament dit en una sala de cinema o el més semblant a una sala de cinema i jo personalment estic molt satisfet i guardo un molt bon record d'aquesta tarda que, a més, tant al principi com després vam poder parlar amb tots els entrevistats i les persones que apareixen al documental perquè la gran majoria van assistir-hi. I bé, ens van felicitar força. També ens van destapar alguns errors que havíem comès, no? Però és enriquidor, sí? Sí, sí. Allí, en el moment de la presentació, van anar sí. A destapar. Però no va ser... O sigui, ens ho va dir un senyor que era d'una empresa de comunicació. O sigui, ens va dir des del primer moment: "Yo ahora voy a sacaros los errores porque esto es lo que hacemos en mi empresa de comunicación después de entregar un proyecto, sacarnos los errores para aprender". I bé, ho vam agrair. O sigui, a mi, jo el primer, m'agrada que em diguin en què fallo per poder millorar. Eric? En general, les opinions, com diu l'Òscar, molt positives. En tot cas, aquests errors no eren conceptuals, que diguem, eren pues, potser conceptes que no s'acabaven d'entendre o que no estaven ben filats i que donaven a entendre una altra cosa o alguna data, potser. Però sí, sí, opino igual. Molta gent, jo no esperava que pues, més de la meitat de les persones que sortien al documental assistissin, perquè sí que és veritat que era un dia una mica raro, una hora una mica rara. Però bueno, es notava que la gent tenia ganes de veure'l i que ho han disfrutat. Sobretot comenten bueno, que té un final bastant potent i emotiu. I bueno, és una part que vam fer amb potser amb més carinyo, perquè era important acabar optimista. O sigui que bueno, satisfets en aquest sentit. Va molt ràpid per acabar, ens queda un minut abans de marxar a publicitat. La informació de servei de cara a tots aquells oients que ara mateix tenen sintonitzada la seva ràdio local. Quin recorregut té aquest documental? Es podrà veure a través de xarxes, internet, es projectarà de nou?
Sí, de fet, ha tingut una segona projecció que va ser el sopar de germanó de les festes de Sant Pere i Sant Pau fa un parell de dies, el dissabte. També, sí. Bueno, també guardo molt bon record jo d'aquesta nit. I finalment s'estrenarà a la televisió del TAC12 durant aquesta setmana, si pot ser, o la següent. Encara m'ho han de confirmar, però bueno, l'arxiu ja està enviat, la pilota ja està a l'altre sostre, a l'altra teulada, i estem esperant una resposta. Doncs va, que quan ho sapiguem, ho esperarem també nosaltres aquí al carrer Major. Us agraïm moltíssim, Òscar Eric, que heu compartit aquesta estoneta amb nosaltres. Gràcies també a l'Adrià Recasens.